Bueno, Gerard, l'hem tinguda, però avui no ha entrat la bola. Bueno, jo penso que l'important d'avui era venir aquí al Camp dels Reus, fer un bon partit, afrontar la situació que estàvem passant i anar sumant com a equip. I la sensació que tinc és que és molt bona. Aleshores, hem tirat endavant un partit complicat contra un gran rival. No ens hem emportat els punts, però penso que podem marxar reforçats pel canvi d'actitud o d'actitud. El resultat és injust, perquè un 4-2, després de fer 4 pals, hem fallat 2 faltes directes. Bueno, nosaltres sabíem que el Camp dels Reus seria una pista complicada, sabíem que es decidiria el partit al final, i per petits detalls aquest, jo penso que ens en portem poc premi pel treball que hem realitzat. Ara tenim 15 dies. Tenim 15 dies que anirà molt bé per desconnectar una mica de la competició i poder treballar 2 setmanetes amb tota la calma i il·lusió de sempre. Perquè ara la feina que tenim és fer gol, vol dir que no fallar aquestes faltes directes i no tirar la bola al pal, sinó que té que entrar, no? Bueno, això ja és aquell petit detall de que entri o no entri. Jo penso que la qüestió de les faltes directes ha estat bona i per el que sigui, doncs en aquest moment no ha entrat. Però jo crec que ha estat bé. Ha estat ben executat els 2 tiros, una acció i és allò, per un pèl d'entrada.